Hi ha molt incivisme a Torredembarra, però també hi ha deixadesa. I una cosa no pot tapar l'altra. L'Alternativa de Torredembarra porta més de 3 anys denunciant la deixadesa de funcions per part d'aquest equip de govern i el silenci còmplice de l'oposició. L'oposició també calla, i el callar, en el fons, només busca rèdits electorals, no busca solucions. I Torredembarra necessita solucions. La recollida de brossa dels contenidors, la poda domèstica, la d'endergues i la neteja viària a Torredembarra deixa molt a desitjar. Gran part és provocada per la nul·la actuació. Nul·la actuació. Hi ha un contracte antic, hi ha un contracte que no arriba on ha d'arribar, però quan l'Ajuntament no actua, el contracte continua sent antic i la neteja continua sense arribar. Per molt que el senyor Batlle de Torredembarra s'entén en dir que l'incivisme és el culpable de l'estat de la deixadesa i la brutícia que trobem a la nostra ciutat, en cap cas pot amagar que la seva incompetència a l'hora de cercar i consensuar possibles solucions per a una gestió més important que té encomanada l'Ajuntament, alguna cosa està fallant. És responsabilitat de qualsevol equip de govern, quan té un contracte tan important com és la recollida de brossa, la neteja viària, la recollida de la poda domèstica, consensuar-ho amb tots els partits polítics que hi ha al municipi. No només amb partits polítics, també amb entitats veïnals, també amb persones que viuen i són cregudes al municipi. Perquè Torredembarra la fem entre tots, no només entre uns quants dins de l'Ajuntament. L'Alternativa de Torredembarra exigeix que l'actual equip de govern reconegui els greus errors fets fins a la data d'avui i ens reuneixi a tots, partits, ciutadans, entitats i associacions per tal de consensuar quin és el millor model pel nostre municipi. Nosaltres entenem que la neteja viària ha de ser pública, gestionada des de l'Ajuntament. Sols d'aquesta forma podrem demanar, exigir responsabilitats directes amb els nostres governants, no a gent de fora. El municipalisme es fa des de casa, no es fa des de fora.